No, sí, jo content sí, content amb el joc del meu equip. Penso que hem jugat el partit que havíem de jugar, hem tingut moltes ocasions, hem sapigut ser forts mentalment i capgirar les diferents situacions adverses que ens hem anat trobant, i ara al final, en temps acabat, hem tingut un penal per empatar, i abans ocasions penso que si mirem ocasions d'un equip i l'altre, penso que nosaltres hem arribat molt més. Ells ja sabem el que tenen 3 tios, un bàsicament que és el Furste, que ell sol és capaç de guanyar un partit. Avui ens han marcat d'un gol a pròpia porta, de 2 estrocs, i d'un fric defensiu que resulta que s'ha transformat en un gol. És el que tenen, ja ho sabem, i nosaltres penso que com a equip hem sigut molt millors, però ens falta doncs, el saber transformar aquelles ocasions, que estic segur que en el play-off arribarà. Vau perdre amb el Polo un partit que no s'acaba gaire content. Avui per això s'ha vist una evolució a l'equip, molt ben posat dins del terreny de joc, i suposo que avui molt més satisfet que el dia del Polo. Home, sí, avui penso que hem jugat molt bé. El nostre equip ha estat ben posat, hem arribat en passes curts, hem arribat bastant fàcil a dalt, i s'ha vist diferència entre un equip i l'altre, el que tenen ells i el que no tenim nosaltres. Ells tenen 3 tios que són medalles d'or, que els hi mouen tot l'equip, i en canvi nosaltres doncs, hem de jugar molt més amb equip, però vaja, cadascú té les seves cartes, les nostres són aquestes. Avui hem jugat un molt bon partit i sabem que aquest any doncs, podem jugar molt bons partits i no guanyar, però vaja, hem tingut penals, hem tingut moltes ocasions, o sigui que la lectura que faig és que evidentment ens queda per treballar, però estem preparats pel play-off. Propera setmana, 2 partits, divendres, diumenge, Terrassa Júnior. Suposo que ara amb la intenció d'anar sumant per intentar, com a mínim, arribar a les primeres places de nou. No, penso que arribar a les primeres places ja és impossible. Nosaltres ara el que hem de fer és assegurar la 4a plaça a mínim i pencar com a equip i seguir creixent perquè arribi el dia aquí de semis i classificar-nos. Evidentment hem de guanyar el Terrassa i el camp del Júnior, perquè si no llavors sí que haurem de mirar per darrere que no ens atrapin. Però estic segur que l'equip tornarà a fer una setmana molt bona d'entrenos i tornarem a estar bé.